El Kazum dona poder, de qui bàndol vols tu ser? Herois contra vilans, els dos vencir volem. Super Teams, erupció, Kazum Power. Els nouvinguts! Un poc més a l'esquerra. Un poc més. Més. I ara Sí, ja ho sé, més a l'esquerra. hem apanyat el portal perquè gràcies a un fragment de Kazum puga tornar-vos a casa. Després que vencem Mr. King. Increïble que ho hàgiu aconseguit només amb un fragment de Kazum. És normal que faci això? Segons els meus càlculs meticulosos, la resposta és un rotund no. M'han dit que Caifín i Mia ho han pringat tot amb l'experiment del volcà. Ho fareu. Però si està tot impecable. Així no hi ha ningú. Quina bola ens han colat. Vaja, què és això? És al·lucinant. Caram, a que no t'atreveixes a tocar-la? Que no? Sally, què fas? Detente! Per les rosques del meu ball tac-tac. Què ha passat? Hola, Tix! Un moment, Andy? Com és que estàs així? Això no va gens bé. Què fa ell en la base? I per què ha sigut transportat fora del portal? Què passa? Este lloc és genial! Mireu, Ace, pareix tret de la tauleta de nit del meu iaio. Vaja, ja no hi ha respecte pels clàssics. Com heu dit que he arribat ací? El portal no funciona bé amb només un fragment de Kazum. Necessitem el 6. La part bona és que ara eres un Kazum Kid. Un superheroi com nosaltres. Un superheroi? Uau! I quins són els meus superpoders? Tenen a veure amb el meu cos de globus? Un heroi nou en la ciutat? Sort que esteu amb un líder daurat, Master Dry. Llestos per a emboscar-los? Segur que Mr. King ens premia després d'això. Vinga, intenta alguna cosa. Ens han descobert. Jo m'encarregue del nou. Pareix molt poderós. A per ells! Vilans! Hora d'entrar en acció! Kazum Power! Kid Kazum! Kazum Kids en acció! Vaja, quina passada! Com heu fet això? Després t'ho expliquem. Espera que estigues llest per a la primera batalla. Batalla? Vos secaré fins que vos confonguin amb un cactus. Com jo, agulla de cactus! Brut de còmics! Ai! Què se suposa que he de fer? És el meu primer dia! Experimenta i busca els teus superpoders! La curiositat és la millor ferramenta. Em sent, però no m'agrada la pizza amb pinya. Blasfèmia! Et llevaré la boca amb mozzarella! Kazum Flash! D'acord, crec que ja ho pille. Ràfega doble superheroica! Això no era el que tenia pensat! A estos els guanyem sense esforç. Allau, Espinosa! Ai, perdoneu, Tix! Però quin superpoder ha sigut, eixe? Millor no en confie i acabe amb ell ja. Xecament màxim! Així de Andy! Andy, quin nom d'heroi és eixe? Hora de tornar-te la porció. Multicil! Una altra volta! Ai! Ei, solteu els meus amics! Yes! Va, no era tan poderós. No tan de pressa!
Compte! És el Xic Globus! Vens a decorar la festa de la derrota dels teus amics? Ai, tenen raó, estos superpoders són un desastre. El meu poder no és més que aire. Anem-nos-en. Endur-nos Andy seria una ofensa per al cap. Sigues tu mateix i experimenta. La curiositat és la millor ferramenta. És com si poguera sentir Kai i Mia ressonant dins del meu cap. Què dius? T'ho estem dient ara! Confiem en tu! Tu pots, Andy! Confien en mi. Sí, sí que puc. Sóc un heroi i podeu dir-me Airblast! Però què? Balloon Tornado! Doncs sí que era poderós! Quina passada! Com ho has fet? Suposa que només he experimentat... Andy, vull dir, Airblast, què ha sigut això? He sentit com un parpelleig. Vaja, se t'ha esgotat el casum. Ara que ho recorde, abans d'arribar a Kaboom City estava amb Trent i Sally al laboratori. Ha! Doncs segur que estan preguntant-se on t'has ficat. D'acord, Andy acaba de desaparèixer per eixa cosa. Ho hem de provar! Amb provar vols dir entrar ahí? Clar! Vinga, hem fet gamberrades molt pitjors. Esta volta sí que he sentit un soroll. Però... No m'ho crec. Sally, Trent? Xics, què feu així? I teniu ulls grocs, com jo? Genial. Espereu que vos veig a Mr. King. Mr. King? Això és al·lucinant. Nosaltres tres sent supervilans. Flipareu quan conegueu el cap. Serà èpic. Estic que no m'ho crec.